dia, bona tarda. En aquest vídeo, parlarem del present habitual. No és un títol, no és un nom que sigui gaire comú. De fet, el present habitual, em refereixo al present habitual, a aquell present que faig servir per parlar de les coses que passen normalment, de les coses que són sempre així. En els llibres aquest tipus de present se'l coneix com a present simple. Però a mi no m'agrada aquest nom. Aquest tampoc és que m'agradi molt, però present simple no m'agrada. Per tant, vaig a posar-ho aquí en petitonet. Primera, segona, que no ens molesti. Tercera, una mica millor. Val? I aquí també. Molt bé. I anem a conjugar a un verb senzill, com podria ser el verb treballar. I veurem que jo treballo normalment, recordeu que tot això és el present habitual. Per tant, si jo dic I work, vol dir que jo treballo habitualment, que tinc feina, vaja, que hi vaig cada dia, o quan em toca, vaja. You és molt senzill també, you work, perquè tot això és el verb to work, que vol dir treballar. Recordem també, ho vam veure en un dels primers vídeos, que quan ens referim a l'infinitiu d'un verb li posem el to al davant. Doncs el present habitual del verb to work és I work, you work. Vull passar al plural. Nosaltres treballem, we work, you work, i they work. No canvia en absolut. Però aquí és he, she, works. Aturem-nos un moment. Aquesta S que tenim en la tercera persona és l'única dificultat que trobarem en el present habitual. Sempre el present habitual serà l'infinitiu sense el to, I work, you work, we work, you work, they work, i l'única dificultat que tindrem és aquesta. I vull que fem aquesta parada per comparar-lo. I crec que val la pena comparar-ho amb el català. Jo treballo. I acaba en O. Tu treballes. I hem d'aprendre que acaba en S. Ell, ella o allò treballa. I hem d'aprendre que acaba en A. Hem d'aprendre que nosaltres treballem. Treballem.
que vosaltres treballeu i hem de posar-li aquest acabament, aquesta finalització al verb. I ells treballen. Fixeu-vos, anem a comptar-les. Hi ha 1, 2, 3 terminacions diferents, 4, 5 i 6 terminacions diferents. 6 terminacions diferents que ens hem d'aprendre per fer el present en català. En canvi, en anglès només en tenim una. I és molt senzilla. És afegir-li una S. Doncs bé, encara que costi de creure, aquesta S ens donarà moltíssims problemes. I és molt normal que els que apreneu anglès arrossegueu problemes de la S, fins i tot quan ja teniu nivells una miqueta més avançats. No sabem per què, però sembla que hi hagi una cosa psicològica amb aquesta S. Oi que és senzill? Anem a posar un altre verb, com per exemple el verb escoltar. El verb escoltar és to listen. Doncs utilitzem la lògica. Si en el verb to work és I work, I listen. You listen. Anem al plural. We listen. You listen. They listen. Anem a atacar la tercera persona. Tercera persona del singular. He, she, it listens. Amb la S ben bonica aquí al final. Anem a provar-ho amb un altre verb. El verb nedar. To swim. I swim. You swim. Vinga, ara anem directament a la tercera persona del singular del present habitual. Directament, ja no li tenim por. He, she, it swims. I aquí nosaltres nedem, vosaltres nedeu i ells neden. We swim, you swim, they swim. Fàcil? Cal que fem algun altre verb? Home, jo diria que no cal, però sí que és veritat que en un altre vídeo parlarem de petites regles ortogràfiques que afecten a la S. A vegades veurem que no és exactament igual, val? Però no s'escriu només amb una S, a vegades li haurem d'afegir una E. Però bé, són poquetes ocasions. Bàsicament el que s'ha de saber del present habitual és que quan dic I work vol dir que jo treballo, normalment. I listen, que sóc una persona que escolto, perquè és una cosa habitual. I I swim, que vol dir que de tant en tant vaig a nedar, que és una cosa normal. I per què hem dit al principi del vídeo que a mi m'agrada dir-li present habitual però no present simple? Doncs perquè a vegades nosaltres diem coses en català amb el present que no són present habitual en anglès. Anem a posar un exemple, la frase ara t'escolto. Ara t'escolto, no? Seria jo, listen, oi que sí? I listen. A tu és to you. I ens faltaria el ara. I listen to you now. Doncs bé, això no és correcte. En anglès no és correcte perquè si jo sento la frase I listen to you vol dir que jo t'escolto a tu i entre parèntesi d'una manera habitual, vaja,
com donant a entendre que et respecto, que sóc una persona que quan tu parles jo sempre, de manera habitual, t'escolto perquè crec que tens alguna cosa a dir. En canvi, la frase ara t'escolto, en anglès seria I'm listening to you now. Literalment, jo t'estic escoltant ara. No cal que completi la frase perquè això és un altre tema. Val? No sé si se m'acudiria algun altre algun altre exemple. No sé, seria que algú va a la cuina i diu: què fas avui per dinar? I dius: avui cuino patates. No? Avui cuino patates al forn, jo què sé, patates, deixem-ho així senzill. Avui cuino patates. Clar, nosaltres anem a aquesta manera de pensar que no és bona en anglès, de que si estan present aquí vol dir que és present en anglès, no? I en teoria hauríem de dir I cook potatoes today. Però això seria un error molt gran en anglès, perquè la frase I cook potatoes, i torno a insistir, estem parlant del present. El present en anglès s'entén que és una cosa habitual que fas sovint, i per tant si em dius I cook potatoes, doncs el que m'estàs dient és que de manera habitual cuino patates, que segurament, doncs no sé, potser tinc fins i tot un restaurant que està especialitzat en patates, jo què sé, qualsevol cosa, però no m'indica el que està passant ara mateix. Per dir l'equivalent a avui cuino patates seria cooking potatoes now. Però això, o today, però això és un altre tema, això és una altra cosa que veurem en un altre dia, però crec que és molt important, no?, això que deia al principi, de recordar que el present habitual es diu habitual, i m'agrada fer aquest dibuix perquè es refereix a aquelles coses que passen sovint. I anem a fer-lo més gran perquè m'ha sortit bastant lleig, però m'agrada posar aquest símbol, que seria una mena de símbol de reciclat, perquè són els hàbits, els costums, les coses que passen amb relativa freqüència, les que expressem amb el present habitual. Qualsevol altra cosa ja seria un altre tema. D'acord? Bé, doncs hem fet el present habitual en afirmatiu. Ara ens queda el negatiu, les preguntes i, per suposat, fer preguntes amb paraules WH, with WH questions. Per això ja seria per un altre vídeo.